Més de 3.500 persones van participar aquest dissabte al matí a la Cadena Humana, organitzada per la Crida per la Llibertat, per tal de reclamar l'alliberament dels presos i exiliats polítics. A les 10 del matí, un total de 16 fotografies amb les cares dels Jordis, els 7 polítics que es troben empresonats i els 7 que es troben a l'estranger, van sortir des de la plaça de l'Església de Collbató per iniciar un recorregut de 8 quilòmetres, amb un desnivell positiu de 650 metres, fins al cim del Cavall Bernat, a Montserrat. Vol ser sobretot un acte reivindicatiu per demanar la llibertat de tant les persones empresonades a les presons espanyoles com el govern a l'exili, per tal d'intentar doncs, que no caiguem en l'oblit, que sabem que hi són i que exigim la seva llibertat. Els encarregats de donar el tret de sortida a la Cadena Humana van ser els familiars d'alguns dels presos. Amb el lema «Faran el cim», l'arrencada de la Cadena Humana va estar precedida d'un acte de suport als polítics que es troben a la presó i a l'estranger, amb una actuació dels Falcons de Barcelona i els parlaments d'alguns familiars. Prèviament, persones de l'organització van llegir una carta elaborada pel govern a l'exili i un representant d'Òmnium també va llegir una carta elaborada per Jordi Cuixart des de la presó. Alhora, diversos polítics i líders independentistes que es troben a la presó i a l'estranger també van enviar missatges a través de les xarxes socials agraint la Cadena Humana. Aquest moment, doncs, trobar mirades de complicitat, agafar-te les mans amb gent que veu com tu que és una injustícia, una gran injustícia, una enorme injustícia, que hi hagi bona gent a la presó, perquè a la presó la bona gent no hi fa res, doncs s'hi ha de ser i ens hem de comprometre amb tot aquest tipus d'activitats. I a més aquesta és especial perquè Montserrat és especial, jo sóc de Martorell i tota la vida quan el primer que he fet al sortir al carrer és el davant, veure la muntanya, per tant és un referent simbòlic molt, molt fort per mi i quan em van dir que hi havia aquest acte, doncs immediatament cap aquí, insisteixo, hi ha la vessant simbòlica de Montserrat, és una cosa... Montserrat és un punt d'unitat entre gent que pensa molt diferent, fins i tot entre gent que creu que no creu, però que Montserrat és un símbol, i avui aquest símbol es reconverteix en més símbol quan la gent es dona la mà i uneix aquesta mateixa plaça amb el Cavall Bernat. Al voltant de 11:15 va arrencar pròpiament la Cadena Humana des de la plaça de l'Església de Collbató. Els familiars dels presos van començar a fer circular de mà en mà les 16 fotografies dels polítics i líders independentistes que es troben empresonats i també dels que estan a l'estranger. El punt final de la Cadena Humana va ser el cim del Cavall Bernat, un tram reservat per a bombers i escaladors de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya per les dificultats d'accedir-hi. L'agulla del Cavall Bernat estava presidida per un gran llaç de color groc.